Així que, quin equip sou vosaltres? Vinga, agafa el pulsador blau, amb cuidado, i el fiquem aquí, no el toquem ara. Vinga, quin equip sou vosaltres? Molt bé. I vosaltres? Vale. Tothom atents i silenci, perquè volem saber com sona el pulsador de color blanc. Ok. Volem saber com sona el pulsador de color verd. El de color groc. El de color vermell. Mireu, ara està molt atents i nosaltres hi n'estarem, Perquè clar, quan sapiguem la resposta a la pregunta que us farem, el primer que premi el pulsador serà el primer en respondre. Si ha respost bé, serà el que puntuarà punts i decidirem quina fruita ens menja. Si no, rebotarà al següent equip. Sí? Anem-ho a provar? Vinga, la primera pregunta, la Marina aquí ja la tenim a punt. Vinga, escoltem. Vale, nois, només persones fora que feu l'efecte poma, ja us regalem a cada equip 2 punts. Però a més, perquè la Nuri és molt majeta, com ha dit, va, Marina, regalem-li 2 punts més a aquests nens tan guapos. Llavors, hem pensat que volem que cada equip ens digui 2 aliments que veu al plat, però no s'hi van repetir. Per tant, hem d'escoltar què diuen els nostres companys. Comencem per l'equip blau. A veure, dieu, fresa, maduixa? Plàtano. Plàtan. Espera un moment, que vas molt ràpid i llavors m'emociono. Quin equip són? El color blau. Quants punts? 2 punts. Vale, 2 punts per equip blau. Vale, perfecte. Equip groc. Groc. Dieu. La pera. La pera i què més? La poma. I la poma. 2 punts per l'equip groc. 2 punts per equip Equip verd. Dieu. La maduixa. Ja l'han dit? El plàtan. Ja l'han dit? El kiwi. I la fresa. Ja l'han dit? El queso. El formatge. 2 punts per l'equip verd. Vinga. A veure. El tomàquet. Com se diu aquest tomàquet? Algú se diu tomàquet? Molt bé. Vale, nois. I què és 2 cosetes? Això negre i aquestes coletes. Garbanzos. No són barbacoas. Són fruits secs. Però algú sap quin fruit sec és? Avellanes. I què més? Lo negre com se diu? Vale, nois. Algú ajuda a l'equip vermell. Ja dic com se diu. Llavors n'ha dit 2, l'aliment vermell i dos ja, no? Vale, va, 2 punts. Com se diu això negre que tenim al plat? Algú ho sap? No. No, negre. Panses. Són les panses. Vale?